Ara ens trobem a dalt de la muntanya, us expliquem com funciona el Jitsi Meet. Aquesta aplicació, aquesta plataforma de comunicació online, té també les seves variants respecte al Google Meet i al Zoom. Ja quan entres aquí et demana que posem les nostres dades, els nostres noms, i entrar a la reunió. Prèviament a l'entrada a la reunió ja ens demana si volem el micro activat, si volem la càmera activada, el convidar les persones, el fons que volem triar, o bé afegir un fons que tinguem alguna fotografia del nostre perfil, que tinguem guardada en el nostre arxiu, i també acabar de configurar el que són els àudios, el vídeo, etc. I aquí tenim més recursos, en quina llengua, hem posat en català, i la configuració que arriba a ser. I ara anem a entrar a la reunió. En aquest cas em demana, s'està esperant l'anfitrió, dic que sóc jo l'anfitrió, em signo amb el meu correu electrònic, et diu que requereix el micròfon, jo li dic que sí, per una vegada, i ja estem a dins. Anem a veure què podem fer. Tenim el micro, tenim la càmera, aturar a compartir la pantalla, tenim el xat, aixequem la mà, el nombre de participants, tenim activa en forma mosaic com ens distribuïm i més accions. Veurem que paràmetres de rendiment mostra opcions de seguretat, enregistrament, inicia, comparteix l'àudio, supressió de soroll, mostra la pissarra, tria un fons i estadístiques de l'interlocutor. El mostra la pissarra és aquí per treballar, com hem fet abans. Després podem dir que no. Tanquem això. I aquí estem, que sortim nosaltres. Tornem i deixem de compartir la pissarra. Ens queda aquí amb una icona petita. I com veurem, no tenim l'opció de subtitular la conversa que estem tenint. I per acabar la reunió, com sempre, la icona vermella, l'auricular i penjar. Això és les diferències que he trobat entre aquests tres sistemes de fer videoconferències. Vosaltres trieu la que us vagi millor.